Bé, sabeu ja tots per què estem aquí i qui ens ha convocat? Sabeu qui ens ha convocat? M. Rajoy. Si no, no estaríem aquí. Jo només volia fer un recordatori històric. El Tarradellas, quan va arribar de l'exili, va entrar a la Generalitat de Catalunya. I qui va rebre? La Guàrdia Civil. I ell, honrat de que la Guàrdia Civil, quan era de república, ell va tornar i el va tornar a rebre la Guàrdia Civil. Avui no tenim l'honor de la Guàrdia Civil, tenim el deshonor. Nosaltres voldríem que fos com la Guàrdia Civil que va rebre el Tarradellas i com la Guàrdia Civil de la república. Malauradament, no ha sigut així. Per primera vegada a la història de Catalunya ha hagut que entrar la Guàrdia Civil al Palau de la Generalitat, al nostre palau, a les nostres institucions. No ho volem permetre, no ho hem de permetre mai més. Molt bé. Ara es dirigirà unes paraules al president de l'Òmnium de Reus, el senyor Emili Argilaga. De moment. Emili, posa-t'ho a la boca. Bé, bona tarda. De moment, donar-nos les gràcies a tots per aquest motiu, el que esteu aquí donant-nos el suport en aquests moments. Jo us llegiré el manifest que s'ha llegit avui a la plaça Sant Jaume. Avui la Guàrdia Civil ha escorcollat la seu nacional d'Òmnium Cultural, una entitat històrica amb més de 100.000 socis i compromesa amb el país, la llengua i la cultura i la cohesió social. En aquest segon escorcoll, que patim en pocs mesos, s'afegeix l'empresonament vergonyós del nostre president, Jordi Cuixart, que demà farà 5 mesos que és a la presó juntament amb aleshores president d'ANC i soci d'Òmnium, Jordi Sánchez. També avui s'ha produït l'atenció d'Antoni Molons, un servidor públic compromès que ha fet sempre la seva tasca en un acte de servei de la ciutadania de Catalunya. Davant aquest nou atac inqualificable, Òmnium Cultural manifesta. Estem davant d'una clara persecució política de la nostra entitat. És evident que les nostres idees molesten l'aparell polític i judicial de l'estat espanyol. En ple segle XXI, això s'hauria d'avergonyir a qualsevol demòcrata. Som conscients que l'objectiu d'aquestes actuacions és criminalitzar la nostra entitat i allò que representa. A nosaltres no trobaran cap en un indici de malversació pública, perquè tot i que alguns els pugui costar d'entendre, som una entitat que ens financem amb les quotes dels nostres més de 100.000 socis i sòcies. I no rebem cap euro de finançament públic de la Generalitat. A la seu d'Òmnium Cultural només hi trobaran més de 50 anys treballant per la llengua, la cultura i la cohesió social. Hi trobaran tones de dignitat, hores de voluntariat a favor de projectes culturals, educatius i lingüístics. Hi trobaran fermesa davant de cada atac, voluntat de teixir complicitats amb tantes lluites compartides i, sobretot, determinació per seguir avançant com un sol poble cap a la república. Volem mostrar la nostra solidaritat i agraïment amb Antoni Molons, secretari de Difusió i Atenció Ciutadana de la Generalitat, detingut aquest matí, i volem fer extensiu aquest agraïment infinit a tots els servidors públics del nostre país que des de fa més de mig any treballen amb tanta dignitat davant la indignitat del 155. També avui seguim exigint l'alliberament immediat de tots els presos polítics, Jordi Cuixart, Jordi Sánchez, Oriol Junqueras, Joaquim Forn, i demanem que els exilats puguin tornar a casa en llibertat. Si ens ataquen a un, ens ataquen a tots, i fins a tots ells i a totes elles no tornin a casa i siguin privats de llibertat, els drets i llibertats de bona part de la ciutadania de Catalunya seguiran segrestats per aquest estat demofòbic que només entén la repressió com a forma de comportar-se. Diem prou a la repressió i persecució d'idees. Reivindiquem els drets fonamentals bàsics que ens han estat sent vulnerats. La llibertat d'expressió, la llibertat d'informació, la llibertat de reunió, el dret a l'autodeterminació. Pilars que no haurien estat en qüestió d'una societat democràtica. Malauradament, la vulneració de drets fonamentals s'ha convertit en una pràctica habitual a l'Estat, amb l'objectiu d'emmordassar artistes, periodistes, músics, mestres, mitjans de comunicació i organitzacions socials i polítiques. Perseguir la dissidència té un nom, autoritarisme, però ho hem de dir ben clar.
Els drets es defensen exercint-nos i no ens aturarem. Mentre la repressió no s'aturi, deixem de titular-nos de covards, traïdors o hiperventilats. És més urgent que mai que treballem des de la unitat de tots els demòcrates. No vol dir uniformitat, per compartir estratègies i objectius que ens permetin defensar-nos de tanta repressió i avançar com a país. Demanem a tothom, des d'aquí, que ens posem a treballar junts per la conquesta dels nostres ideals, la justícia social, els drets fonamentals i la república. La democràcia només ens té a nosaltres. No ens falleu. Seguim compromesos amb els valors democràtics i a favor de la pau, que sempre ens ha guiat en totes les nostres accions. Que quedi clar que els nostres molts atacs que rebem, que Òmnium Cultural segueix fidel als nostres principis, que són els grans consensos del nostre país. Denunciem cada atac, cada agressió que rebem. No ens quedarem amb braços plegats i seguirem defensant els nostres ideals de forma pacífica, democràtica, perquè no sabem fer-ho d'altra manera. Que ningú no tingui cap dubte, ni avui ni mai, del compromís d'aquesta entitat amb Catalunya, que vol unir amb la ciutadania d'aquest país. No ens quedarem quiets davant aquesta onada repressiva. Fem aquests atacs d'aquella retallada de drets i llibertats una palanca de canvi per aconseguir un país just i lliure que necessitem. Pretenen que callem, pretenen que abandonem, que ens rendim. I no saben que el nostre compromís amb el país és insubornable i que davant la repressió i les detencions no ens aturarem. Amb el Jordi, al cor, cridem: visca la llibertat, visca la república! Visca!